Això nostra, Caja Murcia, Caja Granada i Caixa Penedès ja formen un sistema integrat de protecció. Els presidents de les quatre entitats han signat avui a hora baixa el protocol d'integració que posa en marxa la fusió freda acordada dimecres passat. La nostra participarà en una setena part del que es proclama el líder de referència a l'art mediterrani, però la fusió tindrà un cost significatiu per a l'entitat balear. La seu madrilenya de la nova entitat marcarà les directrius en la política financera, la gestió de la solvència i la planificació tecnològica. Només tres exemples de les funcions que deixaran de decidir els òrgans de govern de l'entitat balear. Els sindicats s'han mostrat preocupats per com repercutirà la centralització d'aquests serveis en els treballadors de la Caixa. Per altra part, el nou Consell d'Administració estarà format per 16 membres. Només dos d'ells representaran la Caixa de Balears, per a qui es reservarà la presidència de la Comissió d'Auditoria. A més, el procés d'integració suposarà per a la nostra la pèrdua del control de 25 oficines, les del País Valencià, Albacete, Barcelona i Madrid. A canvi, la fusió freda de les quatre entitats farà possible l'accés de la nostra als mercats internacionals i als crèdits del FROB, en una quantitat que oscil·larà entre els 800 i els 1.000 milions d'euros.